he vingut per al tema de la marxa de la sostenibilitat, perquè la gent és conscient de que moure per la ciutat en bici pues és un tema que ajudem al medi ambient i al trànsit per les ciutats. Evidentment, primer són els vianants, després les bicicletes i després els vehicles de tracció motora. Però el principal és això, vianants i bicicletes. Si es protegeix aquest sector, doncs anirem molt millor. I la gent també s'animaria més a agafar la bicicleta, estic segura. Reivindiquem l'ús de la ciutat per les persones i pels modes no motoritzats, anar a peu i anar amb bicicleta. Anar amb bicicleta, en aquest cas, avui un mode que a més de fer salut no contamina, no ocupa espai i és beneficiós per tothom.